Continuem amb l'explicació de la taula 90-80 lloc. Aquesta taula té un camp molt important que cal que coneguem, perquè és un camp que indica el tipus de pressupost del lloc. Com veiem, és un camp de codis que no té l'equivalent de descripció. Llavors, per conèixer el significat d'aquests codis, ens hauríem d'adreçar al manual de dades administratives, que ens indicarà què vol dir cadascun dels codis. En el primer vídeo del mòdul 1, indiquem on trobar i consultar aquests documents de referència. Ara mateix, si fem una consulta en què establim que les seves propietats siguin registres únics per evitar duplicats, quan l'executem sortirà sense repetir cadascun dels codis associats a aquest camp. El significat d'aquests camps és Z, que vol dir que el lloc està pressupostat. Per tant, hi ha uns diners associats al lloc i és ocupat per una persona. X, que vol dir que el lloc està pressupostat, però no té cap ocupant. O, que significa que el lloc no té cap pressupost associat, però en canvi sí que és ocupat. Això es pot donar en casos d'urgència en què es necessita algun tipus de reforç i, per tant, la plaça s'ocupa ràpidament, però encara no té cap pressupost associat. I, finalment, tenim aquest amb guionet, el qual ens indica que la plaça no té pressupost i està vacant, és a dir, no és ocupada. Una altra de les consultes més importants que podem fer a partir de la taula de llocs és obtenir, de tots aquests llocs de la taula, els que són ocupats. Per fer-ho, ens adrecem al camp ActiNifPerson, en el qual indicarem que, com és un camp de tipus text, sigui diferent de blanc, que vol dir que hi ha un ocupant. Dit d'una altra manera, que hi ha algun NIF informat. En canvi, els camps en blanc signifiquen que són llocs no ocupats. Imaginem-nos que volem els llocs ocupats. Què hi posarem? Que sigui diferent de blanc, perquè és un camp de text. Si fos un camp de data, ja veurem que no podem dir que sigui igual a blanc, sinó que hem de dir que sigui igual a nul. Il·lustrem amb un exemple. Anem a criteris i posem que l'actual NIF person sigui diferent de blanc. Utilitzem l'operador diferent i per fer que sigui diferent de blanc, simplement deixarem un espai en blanc amb la barra espaiadora. I ens ha establert que en aquest camp tot el que sigui diferent de blanc, és a dir, sempre que trobi algun text escrit, ens sortirà la informació. Comprovem-ho. Seleccionem els llocs que volem per saber el lloc i, a més, seleccionem el camp corresponent al NIF de l'ocupant actual per comprovar que la consulta és correcta. I així és, obtenim únicament els llocs ocupats. El mateix podríem fer amb el camp de reserva res, NIF, per. És a dir, si volem saber quins llocs de treball estan reservats per alguna persona, podrem seguir el mateix procediment.